La trobada d'entitats juvenils de l'Alt Empordà ha tornat enguany a la Rambla de Figueres. En aquesta 8a edició hi han participat una 20a d'entitats que han ofert informació i activitats molt variades. El matí s'ha dedicat a treballar la 4a Carta Catalana de Joventut. Aquest és un document de consens que s'elabora a partir de la participació transversal de joves i entitats d'arreu del territori. Després del dinar, el grup Koala Nu ha ofert una actuació que ha donat entrada al gran gruix d'activitats. I anem traçant els mapes cap a una altra dimensió i els despertadors s'aturen. Entre les 4 i les 8 del vespre s'han ofert tallers, jocs, demostracions i concursos. Ràdio Vilafant ha fet la seva emissió en directe, donant veu als protagonistes d'aquesta jornada, que ha comptat amb una bona assistència de públic. Així, entre d'altres, el grup teatral Amossegades ha ofert un taller per a treballar l'expressió corporal i la desinhibició escènica. Mediterrània Dansa ha fet una exhibició i un taller de balls tradicionals. En aquest any, en què Figueres és capital de la sardana, se li ha dedicat una atenció especial. Un altre ball, el Lindy Hop, també ha tingut protagonisme. Swingats de l'Ala s'han encarregat d'animar els assistents a convertir la Rambla en una gran pista de ball. Els joves vilamallencs han ofert maquillatge de terror per tal de promocionar el proper pavelló del pànic, que està previst pel dia 11 de novembre. Us esperem l'11 de novembre, Vilamalla! Un concurs a través d'Instagram ha complementat aquesta vistosa activitat. La colla castellera de Figueres, després d'oferir un taller, ha proposat una sessió per aprendre a comentar l'enlairada d'un castell i conèixer així el seu vocabulari. La cotxa d'amunt... Aquesta 8a trobada d'entitats ha finalitzat amb la Confetti LED Party d'adolescents.cat. Els seus disjòqueis i animadors han fet que la Rambla agafés color al ritme de les cançons que més agraden als nois i noies de 12 a 16 anys de mitjana d'edat.